Es diu Paola, té 18 anys i des dels 3 balla a l'Escola de Dansa Artis de Reus. Ara aquesta ballarina de dansa clàssica emprèn un nou repte, marxar a Rússia a la Perm State Ballet School per seguir-se formant de la mà dels millors professors del món. La meva vida canvia completament perquè aquest any amb la meva professora, que és russa, vam enviar uns vídeos per intentar que m'acceptessin a una de les millors escoles del món i me van acceptar i llavors doncs, per mi canvia completament la vida perquè me'n vaig a viure a Rússia i vaig a aquesta acadèmia que és molt més estricta. Fins ara la Paola ha compaginat els seus estudis de batxillerat amb una vintena d'hores setmanals de dansa. L'esforç, la constància i la dedicació són elements fonamentals per aconseguir arribar als millors escenaris i convertir-se en professional. Tot i això, la ballarina reconeix que aquesta professió segueix considerant-se poc seriosa a casa nostra. Crec que és una professió acceptada, però no és valorada com hauria de ser, perquè molts cops dius que ets ballarina i ho prenen tots com un hobby o com que no has de dedicar tantes hores per ser bona. I realment sí que has de dedicar moltes hores com la professió de metge o de moltes altres. El cas de la Paola no és l'únic. Són molts els artistes que busquen ampliar la seva formació a l'estranger i en moltes ocasions s'hi queden. A principis de setembre, la ballarina farà les maletes cap a la ciutat de Perm amb la intenció de passar-hi un any. Tot i això, la reusenca no descarta quedar-s'hi 3 cursos més per acabar els estudis de ballarina.